La consellera d'Agricultura i Medi Ambient, Elena Cebrián, ha presentat en el Centre Ambiental de la Comunitat Valenciana el document per a la gestió de la Marxal dels Moros, situat en l'Horta Nord, entre Pusol i Sagunt. El pla director contempla dos vessants. El pla director és una proposta de gestió activa en dos eixos fonamentals. El primer és conservar i millorar la qualitat ambiental de l'espai, tot el que és el treball en biodiversitat, en gestió hídrica, en espècies, en relació amb la costa, amb el mar, amb els corrents, però també, i de manera molt important, l'adequació d'aquelles activitats educatives i recreatives. El document, que busca ser un model de gestió exemplar, s'ha presentat dins del context de la celebració del Dia Mundial dels Aiguamolls, els quals juguen un paper clau en el canvi climàtic. En l'acte han estat presents els agents implicats en la gestió d'aquest espai de Xarxa Natura 2000. Estem parlant d'un espai de la xarxa europea Natura 2000, un espai, a més, que és majoritàriament públic, pertany a la Generalitat, i que pot ser un exemple, un model de gestió, una nova forma de gestionar els espais protegits, en concret els humedals, les marxals, i, com deia, des d'un punt de vista d'un model de gestió activa, d'un patrimoni natural i també cultural, però sobretot des del punt de vista d'una forma de gestionar col·laborativa. La inversió d'aquest pla director arriba fins als 8 milions d'euros i busca millorar la qualitat de l'habitat per a garantir la vida diària de la flora i la fauna, així com tenir suports per acollir activitat educativa i recreativa. La voluntat és adaptar aquestes zones que, a causa del pas del temps i factors externs, s'han pogut veure afectades. Comptant amb entitats públiques i privades per portar endavant un projecte tan il·lusionant com aquest. Les marxals, i aquest en particular, és un exemple molt bo de com els cultius, el ramat, la urbanització, la industrialització, les infraestructures han anat afectant també, i són un reflex de la nostra pròpia història, de la nostra evolució com a poble, i també del risc de desaparició d'aquests espais, no? En la visita a la Marxal dels Moros s'han soltat algunes espècies d'ocells procedents del Centre de Recuperació de Fauna del Saler, com els de la foixa moruna, gall de canyar o ànec de cap blanc.